Abans de les cosechadores, dels tractors i de qualsevol tipus de maquinària agrícola, hi havia una eina que era imprescindible al món rural català. Era una eina tan senzilla, però a la vegada tan efectiva, que han passat milers d'anys i apenes ha canviat de forma. Parlem de la corbella, o de la falç. Jo ho coneixia com a falç, però el nom correcte és corbella. Si voleu saber per què existeix, per què té la fulla així de corbada i per què durant tants anys ha sigut tan efectiva i apenes ha canviat de forma, doncs bueno, queda't al capítol 6 de 10 objectes per descobrir Catalunya. Com podeu veure, la corbella és una eina agrícola que està formada per un mànic de fusta i una fulla metàl·lica corbada en una sola zona tallant. Com podeu veure, són objectes antics, que ara estan bastant en desús a causa de la maquinària agrícola que s'ha innovat durant els últims anys. Per què us ho dic això? Perquè com podeu comprovar, esta està una mica rovellada, perquè me l'ha deixat un company que la tenia al almacén de casa, al garatge, allí abandonada. Són eines que se guarden, però que al no utilitzar-se se van desgastant cada vegada més. Fantàstic. La forma curva permet envoltar les tiges dels cereals i de les herbes abans de tallar-les en un moviment ràpid cap a un mateix. Tradicionalment s'ha utilitzat per a segar blat, segar ordi, segar arròs, alfals, canyes o inclús per a podar alguns arbres també. T'imagines anar a fer pollissos de les oliveres en l'alfals? Seria curiosa. I doncs bueno, durant segles ha sigut una eina imprescindible a qualsevol masia catalana. La història de la corbella és molt més antiga del que sembla. Els primers models daten de fa més de 10.000 anys, al Neolític, quan els nostres avantpassats començaven llavors a cultivar cereals. Les de llavors no eren de ferro, no eren com aquestes. Eren també fetes de fusta, però portaven incrustades petites pedres de sílex, que era el material que ells utilitzaven per a fer les puntes de fletxes, les puntes de les llances, que actuaven com a dents tallants. En l'arribada de l'edat de bronze i posteriorment la de ferro, les fulles metàl·liques van substituir a la pedra, fent-les molt més resistents i eficients. A Catalunya la corbella va ser una de les eines més utilitzades pels pagesos durant segles. Inclús me'n recordo que va ser un dels símbols de la revolta de la pagesia catalana, la revolta dels segadors. Bon cop de falç, recordeu? I clar, els pagesos, com antes no tenien maquinària agrícola, collir un camp de cereal costava moltíssim més que avui en dia. Depenia molt de l'habilitat del pagès en la corbella. La curiositat més sorprenent que us puc donar és que la fulla de la corbella no ha canviat en milers d'anys. Per què és això? Quan una eina funciona molt bé, és molt difícil millorar-la. Una altra curiositat, com la majoria d'objectes que han vist en aquesta sèrie de vídeos, és que n'hi ha de diferents mides i formes. N'hi ha de més obertes, de més tancades, n'hi ha que tenen la fulla llisa o la fulla dentada. En esta se pot veure que té la fulla una mica dentadeta, però clar, el rovell ha fet mella ja. Les dentades són ideals per a tallar herba fresca, perquè s'enganxen millor a les fibres de la planta, mentre que les llises ofereixen un altre tall més net. Una altra dada bastant curiosa és que les corbelles apareixen a escuts, pintures i moltes festes tradicionals relacionades amb la sega. Per exemple, al meu poble, a l'aldea, se fa cada any la festa de la sega i pagesos fan demostracions de com se collia abans l'arròs. I, òbviament, se feien en corbelles o a falç. I, per últim, recordem una expressió que es diu tenir bona mà en la corbella, que fa referència als pagesos més hàbils, capaços de tallar grans quantitats de cereals sense cansar-se i sense fer malbé les espigues. Uns autèntics cracs. I sabíeu que també està relacionada en un dels episodis més importants de la història de Catalunya? L'any 1640 va esclatar la Guerra dels Segadors. Durant aquella època, molts de pagesos estaven ja, fins més amunt, fins als ous, dels abusos de les tropes que s'allotjaven als seus pobles. Dia del Corpus, dia 7 de juny, un gran nombre de segadors que havien vingut a Barcelona per a treballar se van rebel·lar. Van aixecar la revolta. I molts ho van fer en l'únic que tenien en aquell moment, que eren les seues eines de treball. Corbelles, dalles i falç. Claro, més val això que no res. Era l'únic que podien utilitzar com a armes improvisades. Aquell aixecament va iniciar el que s'anomena la Guerra dels Segadors. Un conflicte que va durar 12 anys. Ojo el dato, Que bonica és la història. Tot un símbol dels nostres avantpassats. Un símbol d'esforç, un símbol de treball. Una eina que, allí on ho veieu, ha alimentat a milers de famílies durant milers d'anys. És que és una barbaritat. Com també comentàvem, les màquines avui en dia han substituït en aquesta fantàstica eina, però encara la seguim guardant als nostres garatges
els nostres trasters per a recordar-nos d'on venim. I com sempre, per acabar, pregunta que us llanço, l'heu utilitzat mai alguna vegada? Heu vist mai algun tio, iaio, padrí, utilitzar-la? Heu assistit mai a alguna festa de la Sega i heu vist com ho utilitzen la gent gran? Jo he tingut lo goig i us asseguro que no té cap tipus de desperdici.